El CMA és una eina d'estratificació poblacional basada en risc. És una eina que hem generat amb els companys del CatSalut de Milivela i la Montsicleries i molt bàsicament el que fan és classificar els pacients segons la seva morbiditat, especialment els malalts crònics, i donant un risc d'aquests pacients. Aquesta eina és una eina equivalent a altres productes que existeixen en el mercat, com els Clinical Risk Groups de la 3M o els Adjusted Clinical Groups de la Johns Hopkins, que són uns, uh, unes eines costoses i que, en el nostre cas, ens hem decantat per l'ús dels TRGs. Els GMAs han mostrat uns valors explicatius i predictius i a nivell clínic, tant al nivell com als TRGs, inclús millors. És una eina, per tant, que permet un estalvi de, de despesa en la contractació d'altres eines important i, a més, val a dir que és una eina que està sent valorada pel Ministeri com a possible agrupador del sistema nacional, la qual cosa no només és un estalvi, sinó que ens reportarà uns ingressos superiors als 150.000 euros.